Molt bon dia, molt bon dia a tots i a totes. Benvinguts, benvingudes. Poden seure, si us plau, autoritats. Com veuen, surto ja molt ben acompanyada de totes les autoritats. Bé, molt bon dia, com deia, benvinguts i benvingudes a aquesta jornada central del Cercle de Turisme que organitza la Diputació de Barcelona i, com veieu, enguany ho fem en aquest espai meravellós, aquest àtrium de Viladecans. Per fi podem fer-ho ja sense restriccions, ens veiem les cares, ens podem tocar, per fi en teníem ja moltes ganes d'aquest temps de més normal, més habitual. Aquest any, aquesta jornada entra ja en la 11a edició. Una 11a edició, com veieu, amb el lema Vi més cercle, quan sumar multiplica. Tot un èxit d'aquesta jornada, que és un referent, està consolidada i que uneix tots els seus associats. Perquè, com sabeu, tots junts som més cercle. Bé, comencem una jornada intensa, una jornada plena de treball, una jornada amb molt contingut, en què plantejarem moltíssimes coses. Plantejarem els reptes del sector. Plantejarem també quines són les línies de treball del futur més immediat que tenim i, a més, amb un espai per al networking. Al final, en definitiva, el que volem és compartir coneixement i també reforçar-nos com a sector. Bé, tindrem primer una primera ponència molt interessant en la qual abordarem el lideratge i els reptes del management. I a continuació, al llarg de tot aquest matí, celebrarem tres taules rodones en les quals parlarem de les claus i les oportunitats per posicionar la destinació, els actors i els reptes també del turisme del futur i també dels beneficis del màrqueting per captar i fidelitzar el turisme que volem. És un acte, en definitiva, que focalitza els tres eixos principals del Cercle de Turisme. Coneixement, relació i promoció. Coneixement, perquè volem millorar la competitivitat de les empreses i de les destinacions. Relació, perquè volem millorar i establir col·laboracions beneficioses per tots. I promoció, perquè volem posicionar i facilitar la comercialització dels diferents productes en els mercats. Aquest acte, a més, també fa palès la sensibilitat i el compromís del Cercle de Turisme per la sostenibilitat. Per això veureu que gairebé no utilitzem paper. Tots els ponents han arribat també aquí atenent a la mobilitat sostenible. I també optem pels productes de la terra, per les empreses proveïdores de la zona, per evitar desplaçaments innecessaris i també potenciar i afavorir l'economia local. Com sabeu, tota aquesta jornada quedarà plasmada, projectada, la trobareu després al perfil de YouTube de Barcelona és molt més i també us animem des d'aquí a participar, a comentar tot el que vagi passant al llarg d'aquest escenari a les xarxes amb el hashtag, amb l'etiqueta Coixinet Cercle Turisme 22. Molt bé, doncs dit això, ara sí, arrenquem ja aquesta 11a edició, aquesta 11a jornada del Cercle de Turisme amb la benvinguda institucional. Ens acompanyen el senyor Carles Ruiz, alcalde de Viladecans. Molt bon dia, gràcies també doncs, per acollir-nos a casa seva, senyor alcalde. Vostè començarà els parlaments. La senyora Eva Maria Martínez, presidenta del Consell Comarcal i del Consorci de Turisme del Baix Llobregat. Molt bon dia, benvinguda també. La senyora Marta Domènech, directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya. Benvinguda, Marta. I senyora Abigail Garrido, diputada delegada del Turisme de la Diputació de Barcelona. Doncs comencem amb la benvinguda institucional. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a totes i a totes i benvinguts a benvingudes a Viladecans. Amb aquest espai, l'Àtrium, que farà enguany 20 anys ja i que és un dels espais més reconeguts de la ciutat. A més, és un espai que sí que té un clar caràcter comarcal i supracomarcal, perquè aquí en la programació que fem anualment pràcticament tenim visitants de tot el conjunt de l'àrea metropolitana de Barcelona. Quan hi ha òpera venen autocars fins i tot de Badalona i d'altres municipis també del Vallès. No? I és un plaer també poder acollir-vos. Fa molts anys ja que no em dedico com a polític directament als assumptes del turisme. Sabeu, molts d'aquí, a més, he pogut saludar
a cares conegudes en la meva època com a diputat de Turisme de la Diputació de Barcelona, que vaig posar uns grans moments i jo crec que es va fer una feina molt, molt important de desenvolupament. En aquell moment vam estar treballant amb el tema de les marques, la marca Barcelona, com podíem d'alguna manera donar força a tota l'estructura turística, a tot el treball que s'estava fent i que s'està fent a molts municipis per l'impuls d'un sector tan important i que s'ha mostrat tan important. Ja ho és en números a nivell de país, el percentatge de PIB que representa el turisme sempre es diu, és molt important. No sé si abans estàvem al 12,5%, crec que ara estem en xifres similars encara, però sobretot dels reptes que tenim després de la pandèmia en tot el que suposa el nostre país, no? Com un país segur, com un país amb un entorn ben comunicat, com un país que té un paisatge, que té un patrimoni, que té tot un potencial molt important perquè el sector turístic, perquè l'economia al voltant del turisme sigui un factor clau. Aquí al Baix Llobregat nosaltres també estem treballant molt amb això. Jo vull destacar que, a més, tenim una característica, sobretot els municipis del Delta i de l'entorn de Viladecans, de treballar conjuntament tot el que té a veure amb la promoció econòmica i en les iniciatives empresarials, no? Tant és així que ara hem presentat un projecte també als Next Generation, conjuntament per fer un pas més amb aquest reforçament del turisme a la comarca, amb una òptica sempre de complementarietat, de veure com podem uns i altres treballar conjuntament amb les nostres mancances, però també amb tota la nostra oferta i les nostres capacitats per oferir amb el conjunt del Delta i amb el Baix Llobregat un producte, una cartera de productes amb suficient potencial, no? Aquí a Viladecans tenim un producte turístic que és l'outlet, aquest és molt fàcil, o sigui, si te'l posen directament comences a tenir visitants, però s'està treballant molt amb el que és el territori. Tenim el parc agrari, que és molt important. Penseu, això molta gent no ho sap, una tercera part del sòl hortícola de Catalunya està aquí. Catalunya només té 9.000 hectàrees per produir horta i en un moment de crisi alimentària, on veritablement estem parlant d'alimentació quilòmetre zero, una tercera part de tot el sòl que disposa de Catalunya per fer horta està aquí al Baix Llobregat. I un 70% de la producció es fa aquí, a Viladecans, a Gavà, a Sant Boi, els tres municipis que tenim la part més important del Parc Agrari del Baix Llobregat, que juntament amb els espais naturals generen un entorn de biodiversitat de molt valor, d'un dels de més valor de tota Europa. I pensem també als municipis que ha de continuar així i ha de continuar sobretot vist com un entorn conjunt. No estem parlant per un costat els espais naturals i per altre l'agricultura o el fenomen urbà, sinó que estem parlant de que la biodiversitat amb el territori del Delta és el conjunt dels espais naturals i de l'agricultura, i així ho hem de treballar, no? En una ciutat, Viladecans, que ha canviat molt en els últims anys, que encara canviarà molt més, però que està tenint una dinàmica de presència d'empreses multinacionals, de presència d'instal·lació, de seus corporatives, de centres importants d'innovació d'arreu del món, i que això està suposant també un potencial per l'avinguda de visitants. Recentment, el més important ha sigut la instal·lació de Vueling a la nostra ciutat, de la seu corporativa de Vueling, el que suposa no només 900 treballadors, sinó que pràcticament tots els treballadors i treballadores de la companyia han de passar per Viladecans una o dues vegades a l'any a fer la seva formació, a fer la seva adaptació, a fer tots els treballs que fa una companyia d'aquestes característiques amb una seu corporativa, no? També una ciutat que està creixent en matèria hotelera. Nosaltres, possiblement d'aquí al 2030, Viladecans disposarà d'unes 6.000 places hoteleres. I per tant estem parlant d'un potencial molt important de turisme que permet tant turisme de negocis, turisme també de familiar, esportiu. Estem treballant amb un parc que pràcticament disposarà de totes les modalitats esportives, de totes les instal·lacions per totes les modalitats esportives, i on també ho volem vincular amb aquesta presència hotelera per desenvolupar un projecte de turisme vinculat a l'esport i a la família, que és un dels elements estratègics que tenim com a ciutat. Per tant, tenim molts projectes, moltes idees, molts elements que ens fan ser optimistes de cara al futur, al potencial que té el sector turístic aquí a Viladecans, al Delta i al Baix Llobregat,
Llobregat, que és el nostre entorn. Per tant, espero que amb aquestes reflexions que feu avui vosaltres, que també puc posar en valor el fet de que els cercles de comparació són un instrument, jo crec que molt important pels municipis, de cara a poder valorar els nostres serveis, de cara també a poder establir estratègies conjuntes i millora de la innovació en totes les matèries que ens permeten avançar i ens permeten donar més eficàcia, més competitivitat i més qualitat a la feina que fem. Per tant, espero que tingueu una jornada molt profitosa. Aquesta setmana és una setmana horribilis, perquè coincideix aquí a Viladecans aquesta reunió, ens coincideix també l'agenda urbana, la trobada dels municipis espanyola de l'agenda urbana, de l'agenda 2030, perdó, i també a sobre avui comencem amb l'Smart City World Congress, que he de marxar cap allà ara perquè tinc una intervenció a les 11, i per tant no podré seguir, com fos el meu agrat, el poder seguir totes les intervencions que fareu, però bueno, després ens trobarem tots amb els ponents i alguns més a l'hora de dinar, i espero també poder compartir-lo amb tots vosaltres. Moltes gràcies, que passeu un bon dia i benvinguts i benvingudes a Viladecans. Molt bé, moltes gràcies, alcalde. Molta activitat, doncs, té vostè al llarg del dia d'avui. Senyora Ana Maria Martínez, quan vulgui, gràcies. Bé, hola, bon dia a totes i a tots. La veritat és que a mi em fa molta il·lusió poder estar aquí amb tots vosaltres, amb aquesta jornada que, la veritat, apunta maneres, no? Jo crec que és una jornada molt i molt interessant i que bé, bueno, permeteu-me que saludi a l'alcalde, a la directora general i especialment agrair a la Diputació de Barcelona la seva invitació i que hagi celebrat aquest esdeveniment a la comarca del Baix Llobregat i en concret al municipi de Viladecans, que és un municipi que, ja ho ha explicat l'alcalde, ho ha explicat molt bé, jo només ho haig de ratificar, que està molt alineat amb el que és tota l'estratègia comarcal d'impuls a l'activitat turística sostenible i que és una ciutat distingida amb el Biosfer i que està integrant tota la sostenibilitat amb un projecte de futur, no? I també amb creixement econòmic, que és molt important. És un municipi que us convido a visitar, que aporta grans atractius a la destinació del Baix Llobregat i que, com ja ha dit el seu alcalde, els espais naturals del Delta, el parc agrari, les seves platges, el seu patrimoni cultural, el Viladecans d'estil Outlets i la seva també variada gastronomia fan que sigui un gran municipi per visitar. I és que els que coneixeu la trajectòria del Baix Llobregat és una de les comarques que ha protagonitzat en els darrers anys un creixement molt important de la seva activitat turística. Ens hem convertit en una comarca que té molt potencial al costat de Barcelona i som la segona destinació de la demarcació de Barcelona amb el major nombre de visitants. De fet, quatre dels nostres atractius són dels més visitats. Tenim el Canal Olímpic de Catalunya, Catalunya en miniatura i Viladecans d'estil Outlet. Conjuntament amb un altre dels grans reclams, que és la Crista Gaudí i la Colònia Güell, que són patrimoni de la humanitat UNESCO. Tenim altres atractius que, si no coneixeu, us convido a visitar, com poden ser el castell de Castelldefels, les platges, les coves de Montserrat, a Collbató, el parc arqueològic de les mines de Gavà. Tot això, grans llocs per poder visitar i que, a més, tal com explicava molt bé l'alcalde de Viladecans, amb un parc agrari que ens aporta aquest producte de proximitat. Molts sabeu que hi ha un projecte, que és el Sabors d'Horta, que el que fa és relacionar els productors, els pagesos i pageses, amb els restauradors. I és un projecte que fa anys que es desenvolupa, on quasi més de 50 restaurants aporten aquest producte, quilòmetre zero, a les seves cartes. El 2021 vam tenir 1.200.000 pernoctacions de turistes que van triar el Baix Llobregat per gaudir de les seves vacances i per tots aquests atractius que he citat. Però tenim el repte de continuar mantenint aquesta activitat turística i
amb el Consorci de Turisme del Baix Llobregat és una prioritat el desenvolupament d'aquesta activitat turística al territori a través d'una estratègia de turisme amb visió de futur que garanteixi la qualitat, la sostenibilitat i la innovació dels serveis i les propostes que oferim als nostres visitants, sempre amb el repte de satisfer tant a la població com als turistes. Així mateix, vull destacar que tots els projectes comarcals i accions de promoció i de competitivitat pel sector turístic que posa en marxa el Consorci de Turisme es fan possible gràcies a la participació dels 30 ajuntaments de la comarca i per una important col·laboració público-privada. I això s'ha de destacar. És molt important aquest binomi, aquesta col·laboració entre el sector públic i el sector privat. Bé, acabo ja, no? Estan doncs, molt orgullosa no? d'aquest esforç que està fent el sector turístic, les empreses i les entitats i que estan sumant amb aquest projecte comarcal i a totes les accions que s'estan fent no? des del Consorci de Turisme. I bé, espero doncs, que tingueu una molt bona jornada, que tingueu el Baix Llobregat al cor i el Baix Llobregat és turisme. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, senyora Marta Domènech, sisplau. Molt bon dia a tots i a totes. Gràcies, alcalde i presidenta. M'han entrat com a ganes d'empadronar-me a Viladecans, tot i que penso que potser falset me trobarien a faltar. Gràcies a Abigail per convidar-me en aquesta jornada i a tots vosaltres per estar avui aquí al Cercle de Turisme de la Diputació de Barcelona. Una trobada entre companys i companyes de sector que treballem i sobretot creiem en el turisme com un dels motors econòmics i de progrés de casa nostra. Ens trobem, com han explicat també l'alcalde, la presidenta, i segurament també en farà referència a la diputada, en un moment absolutament de canvis molt profuns, els estem vivint dia a dia tots nosaltres, però sobretot en termes de societat. Moments de canvis que hem de fer molt front, absolutament front a una emergència. Ho repeteixo moltíssimes vegades, però és així, absolutament climàtic. Ara venim d'Egipte, de la COP. Una emergència social, una emergència energètica i fins i tot una emergència bèl·lica. Ara fa dos dies a Turquia va haver-hi aquest atemptat a Estambul. Davant d'això ens hem de plantejar cap a on volem anar, quin país volem tenir, sobretot amb el negociat que ens toca, que és en termes turístics, i quin país en termes turístics volem deixar als nostres fills i als nostres nets. El 2023, que l'estem començant encara, serà un any absolutament decisiu en termes de transformació del model turístic i l'objectiu de fer-lo, sobretot, molt més resilient, però sobretot adaptable a les noves realitats que ens estan venint, que hem de fer front i que avui es comentaran al llarg de les diferents sessions avui aquí al Cercle. Com no, des de la Direcció General de Turisme del Govern de Catalunya estem treballant conjuntament amb els agents de la cadena de valor del nostre sector turístic en el que n'anomenem, i ja m'heu sentit a parlar moltes vegades, aquest compromís nacional per un turisme responsable que per nosaltres ha de ser un full de ruta indispensable per permetre'ns fer front a la transformació d'aquest model turístic davant els desafiaments que tenim per davant. Volem un turisme que sigui una palanca, no només per generar aquella riquesa que necessitem, però sinó també i sobretot per proporcionar als nostres ciutadans i ciutadanes, com comentaven abans els meus companys de Catalunya, progrés, benestar i sobretot qualitat de vida. Aquest ha de ser un compromís que ha de ser la base per poder fer front i elaborar els nous plans o el nou pla estratègic de Catalunya, des de la Direcció General de Turisme, també el pla de màrqueting i, com no, la nova llei de turisme. Ha de ser l'eina que ens ha d'ajudar a orientar sobretot aquest nou ecosistema turístic cap a una sostenibilitat que sigui ambiental, social i econòmica, que sobretot perseguim també tots plegats. A la jornada d'avui aquí es parlarà i sentirem a parlar a diversos experts del sector, tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat, sobre el posicionament de les nostres destinacions, sobre aquest lideratge que hem de mantenir, sobre aquest màrqueting que ha d'estar al servei de l'estratègia i sobretot d'aquestes claus del futur del turisme. Una sèrie de temes que són cabdals i importants, sobretot per marcar aquesta estratègia que volem seguir endavant com a país i que ens ha d'ajudar, sobretot, a posar en valor el nostre sector i seguir fent de Catalunya la destinació que som,
una destinació turística absolutament de referència a nivell internacional. Està clar que per seguir-ho sent i millorar encara més aquest posicionament, que avui també se'n parlarà, ens cal una estratègia que sigui ambiciosa. Hem de ser ambiciosos a casa nostra del que som i del que tenim, que sobretot ens permeti oferir una proposta de valor que sigui atractiva i que ens diferenciï sobretot de la resta de destinacions i sobretot i alhora que ens aporti valor afegit a la vida dels habitants i permeti un desenvolupament local i que ho brindi. Molts dels reptes que tenim en clau turística són de caràcter absolutament global, però nosaltres els hem de fer propers i afrontar-los segons la nostra realitat i les nostres condicions. Avui aquí es parlarà de lideratge. Nosaltres creiem que aquest ha de ser un lideratge que ha de ser molt ferm, ha de ser sòlid i sobretot ha de ser compromès. Un lideratge que ens acompanyi a una governança, que també se'n parlarà, del management, que doni respostes a aquests reptes que han de ser de manera compartida, i ho comentava també l'alcalde i la presidenta, amb el coneixement de la diversitat del territori i sobretot amb un diàleg obert entre tots i cada un de nosaltres, que som els actors de l'activitat turística. Avui també aquí ens trobem els líders de les vostres empreses, els municipis, els líders dels vostres municipis, i us necessitem amb aquesta força per tirar endavant. Amb aquest compromís nacional per aquest turisme responsable, proposem aquesta transformació que proporcioni a tots i cada un dels nostres visitants una oferta, sempre ho diem i ho defensem, de molta més qualitat, que ja la tenim, que sigui diversificada, que a més no sigui estacionalitzada i que menys concentrada de manera territorial. L'objectiu, com no, és impulsar aquest model que sigui regeneratiu, que sigui circular, que era aconseguir un millor territori per viure, que sempre és un millor territori per ser visitat. I en aquest sentit nosaltres treballem molt amb l'estratègia de no-turisme i de gastronomia, que per nosaltres és el paradigma d'aquest canvi de model, perquè persegueix aquestes quatre Bs, les quatre potes sobre les quals assentem l'estratègia turística del país, que seria doncs la desestacionalització, la diversificació, la distribució per tot el territori català i sobretot ja que venim i fem tota aquesta feinada, que es gastin el màxim de diners possibles. I la gent que té interès i es mou en termes de no-turisme i gastronomia gasta 3,5 vegades més que la que té altres motius, que són tan lícits com qualsevol altre, però que potser té una despesa menor. Així doncs, considerem que el turisme ha de ser aquest nou paradigma i sobretot considerem que en aquest moment cruïlla en el qual hem de reescriure aquest present que tanta il·lusió ens fa per encarar aquest futur que ens ve endavant, que hem de ser capaços de projectar la nostra societat, que el model turístic català s'està transformant perquè deixi de ser vist i sobretot moltes vegades etiquetat i mal etiquetat com un generador d'incivisme, un generador de gentrificació i a vegades de pèrdua d'identitat, perquè això és algo que no podem renunciar. Avui aquí també es parlaran de les claus i de les oportunitats per posicionar una destinació i com no el turisme és tractor clau per això, perquè reactiva i afavoreix àmbits de la nostra economia catalana que va molt més enllà de la pròpia activitat pròpia del propi sector turístic, que genera sobretot inversions a Catalunya i que reverteixen al final a la millora dels serveis a la ciutadania. Una ciutadania que està vista com a actors principals d'aquests reptes de futur del turisme, que també en parlarem avui. Plegats, tots junts, hem de poder sumar per continuar sent un país admirat i sobretot amb ganes de ser visitat i el màrqueting, com no, ha d'estar al servei de tota aquesta gran feinada estratègica que fem. I podrem fer-ho si tenim clar, com no sempre, que s'ha de fer amb autenticitat, idiosincràsia, la nostra manera de ser és la que hem d'explicar i de defensar, sense perdre, com no, la voluntat clara de que calen visions compartides. Avui és un exemple de la voluntat de mantenir aquestes visions compartides gràcies a la Diputació per fer-ho possible, per assentar-nos tots aquí i poder posar de manifest totes les coses que ens preocupen i com hi hem de fer front. I com no, segur que la jornada d'avui ens ajudarà a avançar cap a aquesta construcció que volem tots i totes d'un model turístic que sobretot sigui més ètic, més sostenible, més responsable i sobretot molt més conscient. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Domènech. Senyora Abigail Garrido, pot cloure, si us plau, aquesta benvinguda institucional. Gràcies. Moltes gràcies per fer aquesta conducció de manera tan fàcil. Bon dia a tots i a totes, i en primer lloc, alcalde, presidenta, directora.
Benvolguts i benvolgudes, ponents que avui sou aquí també ja preparats per iniciar aquesta onzena trobada al voltant del cercle i avui amb un eslògan molt particular que diu Bicercle, quan sumar multiplica. I voldria parlar del que significa aquesta marca que des de la Diputació de Barcelona crec que portem en el nostre ADN. Ja no només parlant de turisme, sinó en general. Aquí l'alcalde, quan es parlava del seu municipi, i això ser alcalde, la presidenta, que també és alcaldessa, us parlava també des del cor i us parlava oferint quines són les bondats que té aquest territori, però des de l'experiència més immediata que significa cada dia caminar per aquests carrers, cada dia mirar les persones als ulls, cada dia saber quins són els reptes, les necessitats que té la ciutadania. M'acompanya també aquest alcalde com a diputat de la Diputació de Barcelona i president de l'àrea d'Economia, però quan us parlava sabent molt bé què és el que passa en el seu municipi. I això és el que fem de les de la Diputació de Barcelona. I quan dèiem que quan sumar multiplica, diem que coneixem les realitats d'aquests 311 municipis que conformen la província de Barcelona. Aquests 311 municipis pels quals, i en aquest cas concret des de turisme, treballem dia a dia. Dia a dia sumant els anhels, sumant els reptes que tenim com a gran ecosistema que significa aquest turisme, com una economia també molt transversal, i per tant coneixent cadascun d'aquests actius, coneixent cadascun d'aquests territoris, com si, com deia la directora, estiguéssim empadronats en cadascun d'ells. I aquesta és la passió amb la qual treballem des de la Diputació de Barcelona, però treballem també des d'aquest ADN que entenem que sumar multiplica. I sumar en primer lloc, i així ho practiquem, sumar amb totes les administracions. Sumar la Diputació amb la Generalitat, sumar la Diputació també amb el Govern de l'Estat. En tots aquests projectes que puguin enfortir el territori, que puguin enfortir-lo perquè no només amb la coordinació de les administracions, sinó també amb la suma de les entitats privades i, per tant, d'aquells que han de fer possible també aquest aterrament concret en els territoris, és que siguem forts perquè sumant multipliquem. I això vol dir que coordinem, que concertem, que territorialment acordem coses que vagin més enllà d'un sol municipi, que vagin més enllà d'una sola realitat. Perquè aquesta suma és la que ens fa forts. I això és el que des de la Diputació de Barcelona i justament avui amb l'organització d'aquest 11è cercle volem posar de manifest. Volem posar de manifest que ens necessitem les administracions coordinades i ens necessitem també tots els actius del món privat també sumats en aquesta estratègia de transformació. Mireu, les dades ens diuen que ens hem recuperat, i això ho sabeu molt bé, pràcticament a les dades que teníem amb acció turística en el 2019. Per tant, amb dades prepandèmia. I cal dir que en aquests 2 anys de pandèmia i d'aturada completa, que crec que cal continuar recordant-ho, hem après moltes coses. I una de les coses que hem après és que ens cal una transformació, i ens cal una transformació que realment impulsi encara molt més el sector, però sobretot en el repte de preservar allò que ens és totalment necessari per continuar la nostra activitat, que és el nostre planeta. I per tant, aquí, des de la Diputació de Barcelona, i ho sabeu molt bé tots i totes els que sou aquí i els que participeu, més de 450 entitats, empreses, administracions, estan sumades en aquest cercle. I és en aquest acord, i és en aquesta manera de mirar conjunta que podem anar superant els reptes que tenim per davant, que són grans, que són importants, però que a més també tenim oportunitats que no hem de defugir, sinó tot el contrari, hem de mirar-les de cara i aprofitar-les. Tenim reptes com la digitalització del sector, la innovació
i com no, i en parlem moltes vegades de la sostenibilitat, no només en termes doncs medioambientals, important, importantíssim i capdalt, sinó en termes també econòmics, de redistribució de la riquesa i en termes també socials, de que el turisme pugui representar aquesta cohesió social que també els territoris necessiten, pugui representar aquest actiu econòmic de transformació real dels territoris i de reequilibri i redistribució de la riquesa i pugui representar aquest pas, fa pocs dies estàvem amb la presidenta del CET, aquest pas d'innovació necessària per aconseguir tots aquests reptes. Avui tenim l'oportunitat de compartir a través dels nostres ponents, crec, una mirada que ens pugui també ajudar a transformar aquesta realitat del tot necessària. Aprofitem aquestes experiències, aprofitem-les per poder portar-les després com a ambaixadors allà on cadascun de nosaltres hi som, de manera que sumats, i parlo en nom també de la Diputació de Barcelona i per tant d'aquest territori dels 311 municipis, siguem capaços de ser un exemple de transformació per poder continuar sent d'una manera respectuosa i compromesa amb el nostre territori. Moltíssimes gràcies a tots i a totes els que avui sou aquí, els que ens estan seguint i als ponents i a l'equip de la Diputació que ho fa possible. Gràcies. A vosaltres. Molt bé, moltíssimes gràcies, autoritats, per la seva presència aquí. Ja poden tornar al seu lloc. Moltíssimes gràcies per fer aquesta benvinguda institucional.